Hola, som alumnes de primer de batxillerat de l'Institut Les Corts. Som la Martina, l'Albert, la Irene i Joan Bol i us explicarem el treball de l'Homo habilis. L'Homo habilis va aparèixer fa 2,4 milions d'anys aproximadament i va viure entre el Plaidocè inferior i mitjà. En aquella època les regions tropicals eren més seques ja que plovia menys i hi havia molta sequera. Els primers Homo habilis van ser descoberts a Tanzània, a Àfrica de l'Est, el 1964 per Mary i Louis Leakey. És de les primeres espècies del gènere Homo posterior a l'Australopithecus. L'Homo habilis té un aspecte molt més humà, el cap més gran, curt i arrodonit, i la pelvis també té un aspecte molt més modern. La seva altura i pes eren similars a les de l'Australopithecus, com a continuació explicarem en l'apartat de característiques físiques de l'Homo habilis. Pel que fa a les espècies posteriors a l'Homo habilis, hem trobat diverses opinions respecte a quines va consistir. Alguns creuen que l'Homo habilis va consistir amb l'Homo erectus, d'altres diuen que ho va fer amb l'Homo rudolfensis. I que aquest va donar lloc a l'Homo ergaster. Al mateix temps, una variant d'aquesta segona opinió és que l'Homo rudolfensis i l'Homo ergaster van ser dues espècies germanes. També diversos investigadors consideren que l'Homo ergaster va ser el primer homínid en abandonar l'Àfrica i va donar lloc a l'Homo erectus, el qual es va estendre per Àsia. Una altra teoria consisteix en que l'Homo habilis va migrar a Amèrica i fa aproximadament 1,5 milions d'anys, quan es va extingir, s'havia dividit en dos, l'Homo americanus i l'Homo erectus. L'Homo habilis físicament tenia el crani més rodó i amb una capacitat cranial de 650 centímetres cúbics. Els seus incisius eren més plans i grans que els de l'Australopithecus, i els seus molars també eren més grans i tenien l'esmalt més gruixut. No tenia diastema i el forat occipital estava ubicat més cap al centre. El seu rostre era menys pronunciat que els de l'Australopithecus i la cara era més curta. L'altura anava d'1,20 m a 1,40 m i pesava aproximadament entre 40 i 50 quilos. Els seus dits dels peus i de les mans eren corbs, indicava que encara pujaven els arbres. La posició bípeda en les femelles provocava una reducció de la pelvis, que va tenir com a conseqüència un avançament dels parts. Això va implicar que els recent nascuts naixessin prematurament i, per tant, s'invertia més temps en la criança. Això també provocava una necessitat de mantenir vincles socials forts que influeixen en el desenvolupament d'una cultura. Se sap que la seva dieta incluïa la carn, ja que així ho mostren els anàlisis de les osques de desgast de la dentadura. Van ser els primers homínids que van començar a menjar carn, encara que no podem dir que eren caçadors, sinó que més bé eren carroners. Aquesta nova introducció de proteïnes a la dieta va fer que les desenvolupessin més ràpidament. No obstant, s'alimentaven fonamentalment de fruites i vegetals. Feien servir els seus instruments de pedra per a tallar plantes, triturar i triturar alguns vegetals crus. Aquesta espècie encara no parlava, però es comunicava mitjançant sons i gestos. S'agrupaven en tribus poc nombroses per protegir-se mútuament. En aquestes hi havia un mascle dominant, que era el més astut, no el més fort, i cada tasca estava assignada a un membre de la tribu. Eren nòmades i això feia que la demografia fos molt baixa, ja que la mortalitat era molt elevada per la falta d'aliments per als fills. L'Homo habilis també va començar a protegir la família. L'Homo habilis va ser el primer homo en tenir l'habilitat de crear les primeres eines.
I és que l'homo habilit ja tenia l'habilitat i la força suficient com per crear puntes de pedres amb les seves mans, mentre que amb una mà subjectava una de les pedres, amb l'altra mà subjectava una altra i colpejava a la primera. La característica era que la segona pedra amb la que la colpejava era molt més forta i això li permetia crear forma de punta, que després utilitzava per esquinçar els ossos i treure així la carn o fins i tot per trencar l'os i per aconseguir així la mèdula que tenia dins i poder-se alimentar. Aquestes puntes també eren disposades amb pals a l'ossos per crear eines com per treure la pell dels animals, per plantar, per afilar altres pals i per descomptat aquestes eines també els servien per defensar-se. Se caracteritzava per ser un dels primers taladors de pedra. Es colpejava successivament la pedra fins que adoptés una forma afilada, que serviria per tallar. Aquesta pedra, aquestes pedres afilades les unien a peix o a ossos per aconseguir eines molt simples i de molta utilitat. Aquestes eines eren utilitzades per tallar grans peixos gruixudes d'animals, plantes o fins i tot per defensar-se. Es creu que l'expansió de la capacitat cerebral era degut a un canvi de la dieta. Aquesta capacitat cerebral va augmentar 650 centímetres cúbics i es va reduir el tub digestiu a l'augmentar l'alimentació de grasses i proteïnes animals. I també actuaven de forma carronyera, o sigui que ells no caçaven. Els habitaven la sabana arbolada africana fa entre 2,4 i 6 milions d'anys, però degut a la gran escassetat que hi havia d'arbres, va passar de refugiar-se als arbres a construir cabanyes de terra. Probablement a l'edificar aquestes cabanyes s'inspirava amb els nius i ocells que hi veia. S'han trobat jaciments fòssils a Etiòpia, Kènia, Tanzània i Sud-àfrica. Tots ells estan en dubte d'atribució, és a dir, que encara no se sap a quin homo pertanyen exactament. Un d'aquests fòssils que es va trobar a Swartgrans ha permès, junt amb altres, estudiar l'evolució de l'oïda.